El meu grup sanguini és O positiu. També s'accepta que es digui ser O positiu. Puc donar sang a totes aquelles persones que tinguin grups sanguinis positius. En canvi, si n'hagués de rebre, només podria fer-ho de persones que són del grup O, tant positius com negatius. Donar sang salva vides i ara tenim una bona oportunitat. Fem més primària a Barcelona, tots unem.